Val, com a breu presentació, com també en els altres ponents, hi ha en Lluís Roura i Aulines, és catedràtic d'Història Moderna de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha estudiat la crisi de l'antic règim a Catalunya i a les Illes Balears. És autor de Subjecció i revolta en el segle de la nova planta i amb Manuel Xust de La ilusión heroica, colonialismo, revolución e independencia en la obra de Manfred Kossok. Professor Roura té la paraula, gràcies. D'acord, moltes gràcies. Bé, una precisió només en relació amb el títol, que després d'haver redactat la ponència, doncs, crec que queda més ajustat al contingut, que el títol és La força militar borbònica sobre el país al segle XVIII. Malament rai quan un enunciat acadèmic com el que ens convoca en aquest congrés es veu reduït per alguns a connotacions perverses de manipulació històrica. Espanya contra Catalunya no remet a un combat esportiu ni tampoc a una precipitada personificació romàntica o a una manipulació política de la història. Pel que fa al segle XVIII, que és el període al que jo em refereixo, si d'Espanya contra Catalunya la paraula Espanya la substituïm per la construcció de l'estat espanyol i Catalunya per la defensa de les constitucions, llavors s'esfuma immediatament l'aparença d'anacronisme, s'aclareixen els conceptes i s'evidencia la pervivència del conflicte històric al qual pretenem apropar-nos. L'encert i fins i tot la gravetat de definir-lo com una lluita d'Espanya contra Catalunya no només va lligat a un tret que havia d'esdevenir clau en la formació de l'estat espanyol, sinó que impregna alhora la seva memòria històrica. En aquest sentit, em sembla particularment oportú de recordar la reflexió que fa uns anys formulava el prestigiós historiador alemany Reinhard Koselleck a propòsit de la lluita com a concepte històric i de la història escrita conseqüentment per vencedors i per vençuts. Diu, ho cito en castellà, que és la traducció que jo he treballat, «Puede que la historia a corto plazo sea hecha por los vencedores, pero los avances en el conocimiento de la historia a largo plazo se deben siempre a los vencidos». Segons Koselleck, l'experiència d'haver estat vençut conté oportunitats cognoscitives que sobreviuen els seus motius, precisament perquè el vençut es troba necessitat de reescriure no només la seva història, sinó tota la història. El canvi històric, remarca l'historiador alemany, s'alimenta dels vençuts, ja que en la mesura que aquests sobreviuen han experimentat directament el fet que totes les històries solen transcórrer de manera diferent a com ho pretenien els afectats. Enfront dels vencedors de la guerra de successió, britànics, emperador, casa de Borbó, etc., enfront dels vencedors i de la seva mirada, cal doncs contraposar-hi la mirada i la memòria dels vençuts. La derrota de 1714 va deixar Catalunya completament en mans de la voluntat de subjecció que la monarquia venia manifestant des del segle XVII. Amb la victòria borbònica, a més, el programa assimilista dels darrers Àustries va ser clarament sobrepassat per la posada en pràctica d'allò que historiadors minuciosos com Salvador Samper i Miquel i Ferran Soldevila no van dubtar de qualificar com de terrorisme militar. Aquest terrorisme militar fou expressió d'una espiral de domini que havia partit de la victòria militar i donava pas a una subjecció política que havia de garantir l'efectivitat d'un desplegament militar global que esdevenia requisit essencial per la voluntat de culminació de l'absolutisme. Habiendo pacificado enteramente mis armas el Principado de Cataluña, tocaba a mi soberanía establecer gobierno en él. Així s'expressava el conegut i que ja s'ha citat decret de 16 de gener de 1716 pel qual s'establia la nova planta de la Reial Audiència de Catalunya. Si la pacificació era aconseguida enterament per les armes i desembocava en la voluntat d'establiment d'un govern que partia de zero
i que quedava en mans del comandant suprem de l'exèrcit d'ocupació, que tenia carta blanca per assegurar la quietud pública, és evident que la qualificació de terrorisme militar per referir-se a la situació creada pel govern de Felip V és ben lluny de ser hiperbòlica. Tal com assenyala Sant Pere i Miquel, la situació de terrorisme militar s'havia materialitzat ja en unes capitulacions sense garanties per les persones i béns i oferia especialment per la facilitat amb la qual es passaria de venjances públiques a venjances particulars. Allò que Verbic, i cito de Sant Pere i Miquel, allò que Verbic feia qualsevol comandant de vegueria creia que ell també podia fer-ho. I del comandant, al cap local, no hi havia solució de continuïtat. De manera que la situació excepcional de Catalunya va ser la de trobar-se lliurada al despotisme d'autoritats afamades de desitjos de venjança i al terror derivat de l'arbitrarietat en l'actuació de tots els escalons del poder. L'actuació de Berwick, igual que la que duria a la pràctica el duc de Popoli, no eren fruit del simple criteri personal o temperamental d'alguns oficials filipistes, sinó que responia a les expectatives estimulades directament pel govern de Felip V. Aquest, a les instruccions que va donar al duc de Popoli arran de l'evacuació de les tropes imperials de l'any 1713, especificava que si els catalans no es rendien en el terme de 2 hores, se los pasara a todos a cuchillo, i ordenava que es pengessin els partidaris dels resistents, argumentant que, además de merecer este castigo como rebeldes obstinados y ladrones, convendrá que se ejecute así para escarmiento de otros. L'any 1716, la nova planta institucionalitzava políticament la voluntat de total subjecció militar envers el Principat. Es tractava de no deixar passar l'ocasió de fonamentar el model absolutista d'Estat aprofitant les facilitats que oferia la victòria militar. Es pretenia establir així el puntal d'un estat espanyol uniforme que naixia indissociable de l'absolutisme monàrquic. Una realitat d'estat que no era un ens o un model predefinit, sinó que el seu sentit polític sorgia de la forma vers la qual anava derivant l'ambició del poder monàrquic i del pes de les circumstàncies, en aquest cas sobretot les propiciades per la guerra. L'exèrcit i la força de les armes n'esdevenien així els seus garants, però no pas com quelcom extern, secundari o prescindible, sinó formant part de la seva essència. A partir de la Guerra de Successió i al llarg de tot el segle, les decisions de la monarquia pel que fa al Principat responguen tant a la voluntat repressiva com a la profunda desconfiança envers la societat catalana. En tot cas, doncs, es tractava d'actuar de forma punitiva i preventiva amb el convenciment que l'arbitrarietat del terror i l'escarment n'havien de ser els instruments irrenunciables. La victòria militar de 1714 facilitava en aquest sentit l'adopció de les mesures que ja s'havien contemplat l'any 1704 i que es mantindrien obstinadament vigents al llarg de tot el segle, com ara la concentració de tropes a Catalunya i la necessitat de construir una ciutadella a la capital que permetés el control de la ciutat. Els darrers mesos de la guerra, les tropes borbòniques a Catalunya havien arribat a comptar prop de 55.000 efectius, 40.000 dels quals per dur a terme només el setge de Barcelona, mentre que l'exèrcit resistent tan sols comptava amb uns 12.500 efectius, uns 5.500 dels quals eren a Barcelona. La importància d'aquest contrast en la força armada era evident i quedava potenciat a més per la impressió intensa que havia suposat uns mesos abans l'arribada dels 25.000 homes que comandava el duc de Popoli, pràcticament coincidint amb l'impacte generat per l'evacuació de les tropes aliades. Un cop acabada la guerra, el nombre d'efectius militars concentrats a Catalunya no arribaria a aquells 55.000, però va ser un dels més alts del llarg de tot el segle, pràcticament del voltant d'uns 30.000 homes. Aquesta xifra, que tan sols s'havia vist superada momentàniament en el moment culminant de la guerra, era clarament superior a la que la monarquia dels Habsburg havia destinat a Catalunya al segle anterior, fins i tot en el moment àlgid en què aquest sentit s'havia donat en l'anomenada Guerra dels Nou Anys, de
de 1689 a 1697, durant la qual el contingent militar va oscil·lar només entre els 11 i 15 o 18 mil efectius. A la primera meitat del segle XVIII, les tropes borbòniques en guarnició a Catalunya serien sempre prop de 30.000 homes, mentre que a la segona meitat serien una mica inferiors, però mai per sota dels 20.000. El pes de la presència militar es va veure encara incrementat pel fet que al llarg de la primera meitat del segle XVIII la monarquia escollís el port de Barcelona com a principal punt de sortida de les expedicions militars que portaria a terme per la Mediterrània. Això havia de comportar que la capital del Principat es convertís reiteradament en punt de formació i concentració de tropes, amb la corresponent subordinació que això implicava de les necessitats de la ciutat a la prioritat dels interessos militars, i alhora facilitava que els problemes de convivència entre la població civil i militar passessin a ser constants, atiats per la càrrega que suposaven tant els allotjaments i les urgències dels habituallaments com les tensions generades per les mesures relacionades amb el reclutament. La concentració de tropes al Principat va fer de la ciutat de Barcelona un lloc idoni per la preparació i especialització de l'oficialitat de l'exèrcit. Aquest va ser el cas per la formació d'un rigorós cos d'enginyers militars. Tot i que al segle XVII ja hi havia hagut ensenyament avançat de matemàtiques a l'Escola Militar de Barcelona, va ser amb el final de la Guerra de Successió que convergiren els interessos polítics i militars per potenciar-hi aquests ensenyaments. De manera que l'Acadèmia Militar de Barcelona, que era la del cos d'enginyers, coneguda també com l'Acadèmia de Matemàtiques, es va potenciar d'acord amb la política de control militar per la submissió del Principat plantejada per Patiño. No va ser pas per atzar que l'enginyer militar Verboom, responsable de la construcció de la Ciutadella, fos també l'encarregat d'impulsar l'Acadèmia Militar i que fos precisament a la Ciutadella on es situaria la seva seu. L'enginyer Mateo Calabro en va ser el director d'aquesta escola militar des de l'any 1720 fins al 1738. I el 1739, ja sota la direcció de l'enginyer militar Pedro de Lucuce, passaria a ser considerada com Real Acadèmia Militar de Barcelona. La figura de Lucuce, que en va ser director fins a la seva mort el 1779, il·lustra molt bé la significació d'aquest excepcional centre d'ensenyament superior a la Barcelona borbònica del segle XVIII. Pedro de Lucuce era un personatge en plena sintonia amb els aires renovadors propis de la racionalització i del reformisme de l'època de la Il·lustració. I la seva trajectòria político-militar es va desenvolupar de manera gairebé exclusiva a Catalunya. Això el va convertir en un bon coneixedor del país, malgrat que al llarg dels anys el va contemplar sempre des de la mateixa òptica, la de qui té assumida una total desconfiança respecte de la societat catalana. I ho va evidenciar especialment amb la seva actitud arran del conflicte de les Quintes de 1773 al 75, al qual em referiré més endavant. En aquell moment de revolta, Lucuce va posar de manera immediata a disposició de l'autoritat política el conjunt de l'Acadèmia Militar, la direcció, els 5 oficials que en formaven part i els 58 cadets que la integraven. Alhora que es va posar a redactar un informe polític a través del qual, partint d'un repàs marcadament estereotipat de la història de Catalunya, en treia com a conclusió l'absoluta desconfiança que calia que la monarquia mantingués respecte del Principat i plantejava la necessitat d'adoptar mesures radicals de control i de repressió per tal de garantir l'aplicació i vigència de les decisions uniformitzadores i centralitzadores de la nova planta. Entre els factors que contribuïen a materialitzar l'impacte de l'ocupació militar de la ciutat de Barcelona hi havia molt especialment la funció de control sobre la ciutat que tenien atribuïdes les fortificacions de Montjuïc i especialment la Ciutadella, esdevinguda el símbol principal de l'ocupació militar borbònica, a les quals s'hi pot afegir encara les drassanes, amb les seves importants instal·lacions de foneria per l'artilleria. I no cal oblidar tampoc la presència militar en el conjunt del territori a través de les instal·lacions d'hospitals militars que es posaren en funcionament en el conjunt del Principat. L'ocupació militar del Principat va posar una atenció especial de manera immediata en el control de les principals fortaleses
i en l'enderroc de totes aquelles considerades menors o difícils de controlar. Aquestes decisions, després que ja s'havia guanyat clarament la guerra, evidencien un comportament que, més que respondre a criteris d'estratègia militar, eren fruit de la voluntat d'exhibició d'una política intimidatòria sobre el conjunt de la societat. La primera mesura de l'ocupació militar borbònica de Catalunya, però, havia estat la del desarmament. L'octubre de 1714, el duc de Berwick va publicar un edicte pel qual ordenava que la ciutat de Barcelona i el seu terme havien de lliurar tot tipus d'armes, tant de foc com de tall, inclosos els ganivets de punta, en el termini de 3 dies, sota sanció de pena de mort per qui incomplís l'ordre. El juliol de 1715, la Real Junta de Gobierno y Justicia va renovar i fer seu aquell edicte i, finalment, aquelles ordres quedarien reblades amb la seva incorporació a la llei del 13 d'agost de 1716. És evident que la mateixa necessitat de reiteració de l'ordre que hi hauria al llarg de tot el segle delatava el seu incompliment, però la norma facilitava un important pretext per atemorir la població brandant l'amenaça d'aplicar les penes que s'hi assenyalaven i, a més, doncs, comportava la humiliació per la noblesa que no podia lluir les armes tradicionals. És ben significatiu que encara l'any 1808, en el marc de l'ocupació napoleònica, una de les primeres decisions del lloctinent de Josep Bonaparte, Joaquim Murat, per tal de guanyar-se la simpatia dels catalans, una de les primeres decisions fos precisament la de concedir-los la igualtat amb la resta de vassalls del monarca pel que fa a l'ús d'armes. És a dir, que fins al 1808, per tant, era clarament vigent la no disponibilitat d'armes. La militarització del país va tenir, pel que fa al criteri de la monarquia, 3 factors clau, a part dels que es derivaven de les mesures a les que ja he fet referència. Aquestes tres factors són l'establiment de l'administració de la nova planta, del que ja s'ha parlat, l'aplicació dels allotjaments i tota la qüestió relacionada amb els reclutaments. Vaig a fer una referència en aquests 3 punts. L'administració establerta per la nova planta, com s'ha dit, posava al capdavant la figura del capità general, el qual, més enllà del caràcter dels seus antecessors, els virreis, esdevenia capità de l'exèrcit i governador de Catalunya. Un home de força, doncs, tal com l'ha descrit Joan Mercader, avesat a imposar la seva autoritat per la via de guerra, fet que el permetia de mantenir en contacte directe amb la cort i evitant així les marrades que podien conduir la via de justícia. Cap dels capitans generals del segle XVIII no va ser d'origen català. Directament de caràcter militar era la figura de l'intendent de l'exèrcit que també abans s'ha mencionat, una autoritat provincial de màxim nivell que era responsable de la hisenda reial i de les finances militars, proveïments, despeses, allotjaments, construccions, sous, etc. I l'autoritat del qual es veia clarament reforçada per la relació directa que mantenia amb el secretari de despatx d'hisenda. L'estructuració de l'administració, com és sabut, posava al capdavant dels corregiments, ja s'ha dit abans, no ho repeteixo, saltarem un tros això. Després la referència també en els partits, el caràcter militar dels partits, perquè davant de cada un dels partits territorials en què estaven dividits els corregiments s'hi havia anomenat un alcalde major, que fins al 1749 era anomenat pel corregidor entre homes de la seva confiança. Després passaria a ser anomenat per la Cambra Reial de Castella, de manera que si fins llavors ja havien estat molt pocs els alcaldes maiores d'origen català, a partir d'aquella data el nomenament d'alcaldes catalans foren encara molt més rars. Lluny, doncs, d'una administració civilista preocupada per l'eficàcia de la gestió de govern, la monarquia borbònica va establir i mantenir a Catalunya, fins ben entrat al segle XIX, el caràcter clarament militaritzat d'una administració obsessionada en el manteniment de l'ordre, en la centralització i en la homogeneïtzació en l'exercici del govern. Els allotjaments van ser un element clau en la militarització social i econòmica del Principat, junt amb els utensilis.
Aquests darrers, els utensilis, consistien en facilitar els subministraments bàsics, llit, llum, llenya, palla, tot i que a la pràctica van acabar convertint-se en un impost equivalent que es recaptava junt amb el cadastre. Quant als allotjaments, cal diferenciar els dels oficials, que eren permanents, mentre no hi hagués un canvi de destinació, i els de tropa. Aquests, teòricament, els de tropa, només tenien lloc en situacions de pas o de formació d'expedicions. Però a la pràctica, la forta presència militar a Catalunya els va convertir gairebé en habituals. Del pes que suposava per la societat l'allotjament, donat l'important contingent que hi havia habitualment a Barcelona, en donen testimoni a les súpliques reiterades de l'Ajuntament per tal de reduir aquella càrrega, així com les propostes que el mateix Ajuntament adreçava al capità general per tal que es construïssin pavellons per oficials i que els veïns poguessin satisfer un impost equivalent, com per als utensilis, que els deslliurés de l'obligació de cedir les seves habitacions i d'una convivència notablement conflictiva. Les peticions de supressió de l'equivalent d'allotjaments que van formular els gremis a partir de 1763 no van ser ateses. Tampoc ho havien estat les anteriors. De manera que la problemàtica social entorn al tema es va prolongar indefinidament. La qüestió més conflictiva, però, en relació a la militarització de la societat catalana per part de la monarquia borbònica, fou la relativa al reclutament. Fins al punt que, més enllà de desvetllar una actitud generalitzada de resistència, desembocaria en la més important revolta social de la Catalunya del segle XVIII i propiciaria un torcebràs amb un poder borbònic que per primera vegada la monarquia seria incapaç de tombar clarament al seu favor. Des del primer moment, la monarquia borbònica va tenir una voluntat clara de no contemplar cap mena de particularitat pel que fa a l'aportació militar de Catalunya. De manera que els únics canvis que es van poder donar respecte a la formació de milícies i del reclutament només depenien del grau de confiança que es tenia de poder controlar els riscos derivats del fet d'armar la seva població. El suposat rearmament que de manera puntual va poder donar-se de 1719 en cap cas no qüestionava, doncs, les mesures clares i contundents de desarmament imposades al 1714. El 1726 es donaria un dels primers intents formals de dur a terme un reclutament forçós per sorteig a Catalunya. Es pretenia reclutar al Principat, a l'estil de Castella, 800 homes dels 8.000 previstos en total. Però va ser un intent fallit tant per la reacció immediata de l'Ajuntament de Barcelona, que remarcava les repercussions negatives que els reclutaments forçosos suposaven pel comerç, per la indústria, l'agricultura i la pesca, com pel pragmatisme mostrat pel capità general, que s'avingué a substituir el sorteig per una aportació de voluntaris, forma tradicional d'aportació catalana. Les dificultats per dur a terme reclutaments forçosos a Catalunya, en contra del dret històric del Principat de portar tan sols contingents de voluntaris, es repetiria reiteradament davant de tots els intents que de manera tossuda contemplava la monarquia. El 1751 el rei va manar que també es formessin regiments de milícies a Catalunya. La forta reacció popular que duraria fins al 1754 va desembocar en la renúncia a la creació de milícies. Les tensions i dificultats generades per les resistències als reclutaments forçosos van fer que la quinta de l'any 61, per la qual es pretenia reclutar 1.500 homes al Principat, s'acabés finalment amb la renúncia a fer el sorteig a Catalunya. I el mateix succeiria amb el nou intent de 1762. Sens dubte, però, l'esdeveniment més significatiu va ser els que van tenir lloc principalment a la ciutat de Barcelona arran de la pretensió reiterada de la monarquia ara de Carles III de dur a terme des del 1770 un reclutament forçós per sorteig que pretenia implantar homogèniament a tot Espanya un sistema de reemplaçament anual per quintes. Davant l'intent de la monarquia de reclutar per quintes i ja abans de publicar-se l'ordenança del 3 de novembre de 1770, els representants de Barcelona van presentar un recurs per tal que se'ls permetés aportar els 2.400 reclutes previstos, fixem-nos com les xifres van pujant, 800, 1.500, ara 2.400, el pes, per tant, del reclutament no només no disminueix al llarg del segle XVIII, sinó que augmenta,
El que passa que tendeix a fracassar, topa amb un dels punts neuràlgics dels interessos de la societat catalana. Es va aconseguir la concessió de reclutament per voluntaris, però el nombre assenyalat no es va obtenir ni en el període previst de 60 dies ni en 60 dies addicionals, i les dificultats dels reclutaments a Catalunya van fer que acabés produint-se un encavalcament amb els reemplaçaments posteriors i, per tant, una tensió creixent entre la població i el govern. De manera que per al reemplaçament de l'any 1773, l'ordre del nou ministre, que ara era el comte de Ricla, que feia poc havia estat capità general de Catalunya, especificava de manera estricta que aquest cop seria sense cap excepció per Catalunya. Aquesta decisió d'imposar el reclutament forçós per quintes va generar llavors una reunió de diputats dels diferents pobles de Catalunya, evidenciant l'abast social i polític que comportava tant aquell criteri militar com les resistències que se li plantejaven. Aquests diputats van formar una junta que va proposar un projecte per tal de suplir el reclutament per quintes, de manera que Catalunya pogués aportar el seu contingent d'acord amb els seus drets històrics. Davant la negativa a la petició formulada el 17 de març per la Diputació, la Diputació va presentar una segona súplica que reflectia obertament la gravetat de la frustració generada i expressava el temor al fet que la tranquil·litat que hi havia al Principat es pogués veure seriosament amenaçada. La negativa, però, de la monarquia no va ser ni menys contundent ni menys immediata que l'anterior. La revolta va esclatar quan el 4 de maig del 1773 l'autoritat va decidir fer efectiva, sense contemplacions, l'execució d'allistaments i de sorteig. Abans de les 9 del matí hi havia ja a diferents llocs de la ciutat un gran nombre de mutinats, un grup important dels quals va entrar a la catedral aconseguint apoderar-se de les campanes per tocar a sometent. Així, amb el so de les campanes, la revolta no només es va generalitzar al conjunt de la ciutat, sinó més enllà de les seves muralles. No va ser fins passat el migdia, quan es va fer públic el bàndol del capità general pel qual es deixava en suspens l'execució de les quintes, que les campanes van deixar de sonar. La via de la negociació semblava quedar oberta, però la pressió popular al carrer va donar lloc als primers enfrontaments violents entre tropa i paisans, i la concentració de manifestants davant de la ciutadella va acabar amb l'ordre del tinent que encapçalava la tropa d'obrir foc contra la població. Tanmateix, de manera simultània es produïa una concentració massiva a la plaça de Palau, alhora que es produïen iniciatives d'intermediació per part d'algunes significatives personalitats de les ciutats, com el bisbe Climent. S'aconseguiria així fer donar un tomb a l'actitud del capità general, que fins llavors s'havia mostrat clarament partidari de l'ús exclusiu de la força i de la repressió. La revolta no era pas, doncs, un esclat incontrolat de fúria urbana, però la monarquia borbònica semblava incapaç d'adoptar un procediment d'actuació diferent del que venia mantenint des de la implantació de la nova planta. De manera que davant aquells fets va prendre immediatament una sèrie d'importants mesures militars. Recollida i concentració de totes les armes que l'exèrcit tenia distribuïdes per la ciutat per tal d'evitar que poguessin ser preses per la població. Reforçament amb palissades de les portes de la ciutat. Preparació de l'artilleria de la ciutadella, les drassanes i Montjuïc com a principal instrument per garantir el control de la ciutat. Distribució de 4 canons a les portes de la ciutat orientats contra els carrers immediats, aprovisionaments de queviures per la tropa, etc. S'arribava així a la màxima expressió des del final de la Guerra de Successió de l'enfrontament entre la voluntat de la societat d'emparar-se en el dret històric i la implacable voluntat de la monarquia borbònica d'imposar la seva voluntat uniformitzadora per la força militar. El pacte, entre cometes, al que finalment arribaren els prohoms de la ciutat, requeria que se salvaguardés l'autoritat del rei, però l'empenta del moviment i el to dels principis defensats en els escrits d'aquells dies posaven, de fet, aquella autoritat entre l'espàs i la paret. Això va propiciar la solució secreta que van negociar directament amb el secretari de Guerra a Madrid, una ambaixada formada per 2 diputats de la noblesa i un regidor de Barcelona. Aquesta solució consistia en, i cito textualment, coechar y sobornar secretamente con diferentes premios
una porción de los mozos para ponerlos en cántaro, mañosamente separados de otros nombres, y hacer así con este arte o apariencia que recayese en ellos la suerte cuando llegase a la ocasión. És a dir, salvar les formes de que el rei mantenia la seva autoritat, però claudicar no li havia quedat altra solució, fent un simulacre de sorteig, de quintes. La simulació del sorteig es va dur a terme el dia 11 de juny. Després del sorteig del dia 11, el torcebràs que s'havia viscut entre la voluntat de la monarquia borbònica i de la societat catalana semblava haver-se decantat finalment a favor d'aquesta darrera. De manera que la societat civil celebrava i es vanagloriava públicament del fet que la monarquia havia hagut de claudicar, ja que a fi de comptes els quintos eren voluntaris, reclutats per diners, a diferència de Castella. I Barcelona i Catalunya no havien pogut ser doblegades contra la seva voluntat. Sí? Acabo. De manera constant, al llarg de tot el segle XVIII, el procés de consolidació de l'estat espanyol que estava duent a terme la monarquia borbònica va ser plantejat a partir de dues premisses. Una, la negació dels drets històrics propis dels territoris de la Corona d'Aragó. I l'altra, la imposició d'un nou model que pretenia aconseguir la culminació absolutista. Amb dues premisses anirien acompanyades per l'acció i la repressió militar, mantingudes per una monarquia que es sentia victoriosa i, d'altra banda, per la voluntat de resistència i de rebel·lió que, malgrat tot, va ser capaç de plantejar-li una societat catalana formalment vençuda sota els exèrcits borbònics. No seria difícil descobrir l'origen de la inveterada i perniciosa costumbre d'esta capital en resistir-se a la obediència que observen religiosament los demás pueblos, deia un testimoni destacat de la revolta de les Quintes. I no puede dudarse que su conocimiento daría luz para aplicar oportunas providencias que la privasen para siempre del deseo de sacudir el yugo. Ara bé, si el jou era l'estat espanyol que s'estava consolidant, l'eliminació del desig d'alliberar-se'n difícilment es podia aconseguir amb el descobriment de les causes d'aquell desig. Seria més aviat a l'enrevés, perquè si bé la realitat pot ser torçada per la força dels vencedors, la veritat de la seva memòria, en canvi, tal com argumentava Kosselek, només és essencialment a l'abast dels vençuts. Molt bé, moltes gràcies al professor Lluís Roura. Només recordar-los que el simposi es reprendrà aquesta tarda a les 4 i des de l'organització els agrairien que s'acomodessin 10 minuts abans per poder començar puntualment a les 4. Gràcies.